ajudar abans, tu. És aquesta la diferència, no? Ai, és que allà el PP fa... Clar que fa! Només faltaria, si no ho fes, no? Perdria la seva essència, no? És la seva obligació, però la teva és mirar els teus compatriotes, no deixar, no? No deixar el soldat ferit allà, diu, ai, és que si no, mama por, no? Clar, però les pel·lícules el que mola és anar a ajudar el teu amic que està allà al mig, no? O el teu germà, no? Mira, els Yankees em van fer una pel·li d'això, no? També, sempre fan pel·lis d'això. I molts del PP són compatriotes.